La Fabra i Coats La Fabra i Coats és una de les fàbriques de creació de la ciutat. L'impuls d'aquests equipaments públics que donen suport a les diferents pràctiques artístiques, aportant espais, recursos i acompanyament en totes les fases del procés creatiu, han fomentat projectes com el que ha estat reconegut en aquesta categoria. El jurat, integrat per Xavier Cervantes, Daniel Espasa, Carol Duran, Maria Arnal i Ismael Jai, acorda per unanimitat atorgar el Premi Ciutat de Barcelona de Música a, potser les coneixereu, Tartarelena, Cucanya i Los Sara Fontan pel projecte 4132314, presentat a la Sala Paral·lel 62 dins del Festival Grec del passat 8 de juliol. El jurat valora l'excel·lència artística i musical, el caràcter col·laboratiu i experimental de la proposta i el vincle que estableix amb la memòria popular de les treballadores mitjançant els cants i l'imaginari sonor de la fàbrica Fabra i Coats i, per extensió, de les fàbriques tèxtils. L'espectacle 4132314 és un projecte de creació col·lectiva. La música l'hem feta entre tres duos, Los Sara Fontan, Cucanya i Tartarelena, i va ser un encàrrec que ens va arribar a través de la Fabra i Coats, i després el nostre equip es va expandir per posar-ho en escena i hem tingut l'escenografia de l'Helena, les llums de la Lupe, el so del Sans, la producció de la Montse i el vestuari l'ha fet la Sofi. Hem explorat l'univers sonor de les fàbriques tèxtils, com era la Fabra i Coats, de tres maneres. Una ha sigut els cants que es fan o es feien mentre es treballa el tèxtil, l'altra ha sigut conversant amb extreballadores d'aquesta fàbrica i una altra manera ha sigut agafar els patrons tèxtils i convertir-los en partitures, que ha sigut molt interessant. Hem agafat altres elements com l'escenografia, el vestuari, les dinàmiques que hi ha entre les treballadores i s'ha intentat transportar l'imaginari col·lectiu del que havia estat una fàbrica tèxtil al que ara pot ser una fàbrica de creació. Recullen el Premi Ciutat de Barcelona de Música Marta Torrella, de Tartarelena, Sara Fontan, de Los Sara Fontan i Lila Fraise, de Cucanya. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies al jurat per premiar-nos. Per mi, el premi més gran ha estat treballar amb qui he pogut treballar. Moltes gràcies a tot l'equip. Pois eu quero destacar que este equipo traballamos moito desde o cuidado, desde o non suizo, non xuzgamos unas ás outras, desde o compañerismo. Gracias a todo isto, as persoas creo que podemos facer cosas insólitas, extraordinarias. Estas mulleres a conseguiron que eu cantase, cosa que non había feito antes. Así que... Mercès, eu volia mercejar pla como cal les companyeres de les Tartarelena i de Los Sara Fontan, e dipou. Mercès de nos haver convidades per fer aquell projecte. Volia dir també que aquestes lligants aquí són precioses per nosaltres perquè avem treballat un espai d'escanvi a l'entorn de nostres cultures populares. Donc, un gran mercès a la Vila de Barcelona perquè és un honor de poder celebrar aquell espectacle on la nostra expressió occitana, sovint desqualificada encara en França, ha atrapat tota sa plaça. Mercès. I com diu la Puri,